passats els 10 minuts de cortesia que se solen donar sempre per a donar a la gent d'arribar a hora, i amb el prec que posem els mòbils en silenci. Jo soc el primer que el duc a la connexió. Ho dic més que res per no interrompre, sobretot en la recitació. Ara no importa tant, però la recitació. Estic content d'estar així perquè no les tenia totes. Ahir mateix no sabia si estaria en condicions. Algú que està uns dies de baixa per una afecció pulmonar, una bronquitis, i encara estem bé però queda la tos, que diu la tos d'abuela, l'abuelo. Anem a presentar avui el segon poemari publicat i vas decidir que fora de nou la meva companya Mari Rosa la que exercia de presentadora. A mi m'agrada parlar poc de la meva poesia, preferís que ho facin els altres. De tota manera, sempre no està mai de més a voltes que, si ve al cas, expliquem alguna coseta, però avui, més que mai, no serà necessari. L'any passat vam intentar fer així un recital, recordeu-vos que vau estar, algunes cases recorden, que solament va ser com és de tota la vida, de recitació pura i dura. Esta vegada tenim la sort de comptar, a banda de companys o amigues o familiars que recitaran, tenim la sort de poder comptar amb el meu amic músic, Alvar Carpi, i la meva amiga Salomé, que és cantant, té la veu educada, és mezzo-soprano, no és una cantant de grup rock ni de coses d'estes, sinó que... I un poc, perquè tot això es fa per amor a l'art, per amistat, han agafat els poemes del nou llibre i els han posat melodia, música. I això serà la part final de la recitació. Veureu com una cosa és llegir un poema, una altra cosa és escoltar un poema recitat i una cosa totalment diferent és escoltar un poema cantat. Cobra una altra dimensió, és una altra cosa. No pareix que sigui el mateix que llegim de vegades. Per això avui és un dia que jo penso que anem a passar-ho bé, anem a tindre l'ocasió d'escoltar aquests poemes cantats per Salomé i Alvar. Bé, sense més rotllo, li passa el micro a Mari Rosa, que no sé què ha escrit ni que és sorpresa total, i ja comencem, d'acord? Gràcies. Bona vesprada a tots, se me sent bé? Així t'agarro un complex, així de... Com fa un any, per a mi és un orgull i una gran alegria acompanyar Miquel en la presentació del seu nou llibre Poemes de la Nina Mandarina. És tot un privilegi donar valencià i ser companya d'un poeta com ell. La poesia es du a l'ànima i també escrita a la cara. No teniu més que mirar-lo bé i veureu bonomia, tendresa i un aire com d'estar als núvols. I això és literal perquè m'ha ensenyat les fotos que es fa als núvols quan va per allà a passejar i li agrada això. Per tant, ser poeta és interpretar la vida i el món en clau de bellesa. Vaig llegir un dia una frase de José Luis San Pedro que deia que l'únic motiu per a continuar escrivint és no poder-ho deixar. Doncs bé, això li passa al nostre company. Per a ell és una necessitat expressar la poesia que du a l'ànima. Però Miquel no és solament un poeta, és un pintor i un músic. Aquests poemes són petits quadres acolorits i sensuals, plens de vida, de perfums i de música. Com que jo no soc una experta en crítica literària, em disculpareu si tiré mà de la magnífica ressenya que ha escrit sobre l'obra de Miquel l'escriptor i periodista Manel Alonso. No és el pròleg del llibre, que tots podeu llegir,
Aquesta ressenya està publicada al blog de Miquel, Lletres en xarxa. Diu així: el poeta de la Ribera, Miquel Català, encetava, ara fa 2 anys, la seva carrera literària amb un llibre, Poemes de la Nina Libèl·lula, en el qual havia creat una maquinària literària capaç de retornar-lo a la infantesa i assaborir-la a través dels sentits. Ara ens presenta el seu segon llibre, Poemes de la Nina Mandarina, en què ens retorna a aquest temps, però ho fa incidint més en un tu femení que representa la justificació del seu viure. Si en el primer volum recollia poemes escrits durant diferents etapes de la seva vida que acabaren conformant un conjunt mitjançant un fil conductor, en aquesta ocasió els poemes són més recents i la intenció del poeta més clara. El llibre està dividit en 3 parts, les 2 primeres, Dies blaus i Cara de Nina, amb 21 poemes cadascun, formen el cos del llibre i el tanca com una pequeña cua, vermells, amb només 6 poemes. Dies blaus s'inicia amb 2 brindis que són per una banda 2 declaracions i per una altra 2 definicions del jo del poeta respecte a un tu femení sobre el qual es recrea, es justifica el viure, sobre el qual es crea, es justifica el viure i es recrea. Aquesta relació amb eixa alteritat triada marca la primera part de l'obra, però també tot el poemari. Els poemes que conformen la segona part, Cara de Nina, són més rítmics, més directes i clars, i en ells l'autor retrata l'estimada de diverses maneres. Ella és pluja d'abril, capvespre rosa, llum autumnal, perfum de romaní. Ella és presència fins i tot en l'absència. El desig del poeta envers ella és un desig de felicitat compartida, la recerca conjunta d'una felicitat que li dona sentit a la seva vida. L'esguard del poeta és fonamental en tot el poemari. A través de la seva mirada enamorada recull imatges que després li serviran com a matèria primera per a construir un paisatge on començaran a gaudir els altres sentits i en el qual ella serà habitant, geografia i paradís. En el llibre trobem diversos homenatges, com ara a Vicent Andrés Estellers i la seva Rosa de paper, i a Jordi de Sant Jordi i el seu Desert d'amics. En la tercera part, Vermells, l'autor incideix en el desig, en la passió per la nina mandarina, una nina que és illa, mar, pluja i el sud de la qual és mar. La construcció dels poemes, de vegades en versos lliures, de vegades en versos rimats, està directament emparentada amb la cançó infantil. Ara hi haurà lector que potser pensarà d'una manera ingènua que les cançons infantils i fins i tot les rondalles són simples i innocents, però que poc en sap aquest lector. Ocultes entre els versos hi ha mines que en esclatar ens duen a pensar en la sensualitat que impregna els sentiments del poeta. El món dels somnis, de la fantasia, així com l'aparició d'algun personatge del cinema i la creació de figures com la cambrera contrabandista o la mateixa Nina Mandarina, emparenten els poemes amb el surrealisme i el pop art. Si llegiu el magnífic i complet pròleg de Josep Manel Esteve, trobareu una anàlisi fins la molla de l'os de cadascun dels poemes que us servirà de guia per entendre un poemari aparentment senzill, però que no ho és. Fins ací la ressenya de Manel Alonso. A mi em resta dir-vos que personalment li agraïsc a Miquel precisament eixa senzillesa, siga aparent o no. Per a mi la poesia està per a gaudir-la, assaborir-la i no cal fer-se el cap per comprendre-la. També li agraïsc a Miquel el respecte i la tendresa amb què tracta la figura femenina. Em fa pensar en el cantant belga Jacques Brel, per al qual la dona també tenia una importància capital. Però així com Brel viu obsessionat per la dona i la pinta sovint com un ésser despietat que li complica la vida, per a Miquel les dones són la terra promesa de llet i mel. Som la nina mandarina. Quasi res. Vaig veure fa poc la pel·lícula Vivir es fácil con los ojos cerrados, de David Trueba, i vos la recomane. En ella, el professor protagonista es diu als amiguets adolescents
que cada nit, abans de dormir-se, necessita llegir un poema per espolsar-se la brutícia del dia, per a dutxar-se l'ànima, com aquell que diu. Naturalment, per aconseguir això, no serveix qualsevol poesia, però aquest efecte fa la lectura dels poemes de Miquel. Ens reconcilien un poc amb la vida, ens ajuden a recompondre el nostre puzzle desbaratat al final del dia. Per això, moltes gràcies, Miquel. Les culleres meves és que no sé.